Hola, nois i noies. Bon dia. Espero que aquest confinament que esteu passant us sigui lleuger i que, evidentment, les vostres famílies es trobin totalment en perfecte estat i que ningú estigui patint aquesta situació en excés. Per tant, sabem que és una situació extraordinària, sabem que ens hem de quedar a casa. Quin remei? Haurem de fer el que ens diuen per intentar estalviar més drames. Bé, avui el que faré serà explicar-vos una miqueta com anirà el curs i us deixaré penjat a l'Edpuzzle el primer dels vídeos. Val? Sobre com anirà aquest curs fet a través d'internet, us he de dir que malauradament, dic malauradament perquè és així, val? No tothom fora del nostre ambient disposa d'aquests mitjans com vosaltres, no tothom disposa d'internet i l'Estat ha dit que tots els cursos que fem a partir d'ara no s'avaluarà, no es puntuarà els exercicis ni cap activitat que es realitzi. Ara, no diu en cap cas que la informació que us anem transmetent no sigui la que, una vegada acabat el coronavirus, haureu d'haver d'assolir. Val? Per tant, jo no us puc forçar a fer els exercicis, però sí que dono per fet que seguireu el que serà el curs que estem fent, perquè després us pot caure una autèntica llosa a sobre. Els continguts donats estaran donats i no els tornaré a donar. I és molt probable que una vegada tornem doncs els avaluem. Per tant, vosaltres que teniu mitjans, si em permeteu, si és el cas, avaluaré, si esteu tots d'acord, o els que estiguin d'acord, avaluaré els exercicis d'aquells que els vulguin fer. Val? Això què vol dir? Això vol dir simplement que haureu de fer els vídeos de la lliçó corresponent amb les seves corresponents preguntes i segona, i no menys important, alguns exercicis. No gaires, no us ompliré d'exercicis, no patiu. Tindreu com a molt 4 exercicis cada 2 dies que es poden fer, ja els hem mirat, i es poden fer en 5 minuts la totalitat. 5-10 minuts, no trigareu més. Val? Potser hi ha algun que potser us entretén una mica més, però no són exercicis llargs. No vull saturar de feina tot allò que us pertoca, però sí que us vull donar una rutina. No vull que perdeu ritme, estem a final de curs, és l'últim trimestre i això té conseqüències. Recordeu que quan torneu de vacances normalment no torneu amb el millor ritme del món i normalment us costa molt arribar a treure el que seria aquest ritme endavant i en el qual alguns de vosaltres ajusteu molt al final. Quan el tema que comencem, alguns de vosaltres ja l'heu fet, és el sector secundari. Com que aquest segon trimestre ha anat com ha anat i hi ha hagut parons i diverses coses, alguna de les classes ha avançat més que d'altres. Llavors el que faré serà començar-la de nou, començo de zero, sector secundari, val? I us demano, sisplau, que tingueu paciència, que tots el feu. Val? Agraint-vos tot el vostre esforç i sabent que és una situació complicada. Així doncs, ànims, tot anirà bé, espero veure-us d'aquí poquet i no us enfadeu pensant que aquest vell xaruc us ha posat feina perquè sí. Penso en vosaltres i espero que ho valoreu. Nois i noies, fins aviat.